Soc en Pascal Comalada, vaig néixer a Perpinyà el 55, això vol dir tinc 50, soc un treballador de la música i viu, en aquest moment viu a Serret, un poble del Vallespir, a mig camí Perpinyà-Figueres.
aquesta manera d'entendre, de practicar, de fer la música, que, va, dic, a vegades, primitivisme. Primitivisme, això vol dir, seria com una barreja de l'utilització o l'ús d'una loteria normal, que fos el piano, un instrument de vents, guitarra, loteria clàssic, amb tot tipus d'instruments, que sigui joguina o tot tipus d'objecte musical. Thank you.
res d'avantguardisme, res de res. És una pràctica molt radical d'entendre la música, molt directa, molt humana, directa, humana, radical, molt senzilla, sense res d'espectacle. Un tio puja a l'escenari, presenta el seu treball, és una feina, jo sóc un treballador, i bé, i potser funciona, no funciona, la gent no li agrada, no li agrada, és la vida normal, és una situació normal de la vida normal, de la vida quotidiana normal, molt humana.
res a veure. No m'agrada la màquina de la canalla, no m'agrada el món infantil, res de res, ni cap nostàlgia ni res de res del passat. Aquest concepte del passat, del futur, del present, no m'interessa. Res de res, ni una manera.
el somni de qualsevol tipus de músic és d'inventar el seu propi idioma musical, el seu propi discurs, el seu so. I és amb aquest material intento de trobar el meu propi discurs, amb aquestes eines que són tan brutes, però al final potser resulta el meu so, potser és la meva música, potser. Thank you.
ya dos conciertos iguales. Cada día el repertorio cambiará. De un día a la otra, de un concierto a la otra. Petit cambio, pero siempre un cambio. De instrumento, de tema, de l'ordre, no sé, músicos, todo.
La producció musical sí encara és radical. La situació no. No, ara és una situació oficial, oficial. Actuar en un teatre d'una ciutat en el marc d'una gira oficial, no, hi ha res de radical. Però la producció musical sí és radical. L'actitud a l'escenari sí és encara és radical. Sí, sí, sí. És com... com puc dir, posar les teves tripes a la taula. Saps? No el melic, les tripes.